Desperte. Em vaig a la dutxa. Em vist. I quan ix de casa, poso un peu al carrer, sent una vibració raríssima a les entranyes. És en aquest moment que tinc la sensació de que el meu cos s'ha quedat enrere. Que em funciona malament. Que le falta algo. O que igual le sobra. Suposo que depèn. Dol pensar que anem davant d'aquest cos, o sigui, és pura inutilitat. Potser que l'ànima va espentar a l'home la seva pròpia evolució corporal, però està cansada de lluitar i segueix sola cap endavant. I és ahí quan jo dic, igual, hauríem de néixer dues vegades per a poder viure un instant. Hauríem de néixer primer per la carn i després per l'ànima. Així, els dos naixements serien com un esguinçament. El primer, llançant el cos al món, i el segon, llançant l'ànima al cel. No?